L'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta t'ofereix aquest programa. Comencem amb el pregó, llavors inaugurem l'exposició d'art de gent del poble. Durant tota la setmana, cada dia al vespre es fa una activitat, els tupinots preparen una caminada nocturna, fem el concurs del pam a pam, fem el concurs d'allioli, fem per la canalla, hi ha inflables a la piscina, i llavors de cara al cap de setmana que ve sí que fem el divendres ja el sopar popular, que venen milers de persones, bueno, milers tampoc, però mil i pico sí, i llavors al vespre ja hi ha el DJ, el Xevi Festes, i ja va continuant tota la festa, el dissabte també, i bueno, i diumenge ja s'acaba. Per nosaltres és el primer pregó de la Festa Major i estem convençuts que el nostre ponent, la Pep Planes, és la millor manera de començar la Festa Major d'aquest any 2023. Suposo que perquè ha estat metge de capçalera del poble durant 33 anys llargs, m'imagino que és per això, perquè no tinc cap altre mèrit, si és que això és cap mèrit, no? Però no m'ho han dit, però suposo que és per això. Molta il·lusió, em va fer gràcia, sí, clar que sí, que et facin, bueno, penso que és un honor fer de pregoner, i encara que sigui una cosa senzilla, però és obrir la Festa Major, la festa més gran del poble, i per tant, doncs, que t'ho digui, et fa il·lusió, sí, em va fer gràcia, molta gràcia. Ara estic una mica nerviós, però normal. L'única veritat que hi ha que escriu els diaris és el títol, la data i les defuncions. La resta deia, això no és veritat. I està més a prop de vosaltres, encara que la veritat fou més faldat aquí que no pas a la consulta. Jo he gaudit moltíssim de fer de metge de capçalera, perquè seguir a les persones durant tants anys, atendre moltes persones, acompanyar-les, algunes d'elles fins a morir, a moltes d'elles, l'altre dia comptava, doncs, Déu-n'hi-do, per mi ha sigut molt gratificant, és a dir, he après moltíssim, m'he sentit ben acollit, jo m'he trobat bé i tornaria a repetir-ho, per mi ha sigut un plaer. M'agrada parlar, m'agrada molt discutir, perquè crec que s'ha d'aprendre molt de parlar, i m'agraden moltes coses, m'agrada la història, m'agrada la filosofia, m'agrada pel que diuen les meves companyes, jo crec que sí, és molt diferent. La proximitat, el coneixement de la gent, el que estar en un consultori petit et pots organitzar tu mateix molt millor, no depens d'altres persones, d'altres professionals, doncs sí, ha de ser diferent. I la tipologia també de les consultes que fa la gent, jo crec que també té diferències. A ciutat, doncs, estan potser més avesats ja, doncs, a la tecnologia, als grans avenços, a que els sembla que tot s'ha de poder curar, i el poble encara mantenen, encara, perquè ja comença a perdre's una mica, encara mantenen jo el que diria el seny de l'àvia, no? Del seny del metge quan cal, però no anar-hi tampoc al primer moment, i de saber-se tenir autocura d'un mateix. Encara hi ha un cert gust per part de bona part de la població de fins i tot acabar la vida a casa i no tenir que anar a un altre lloc, cosa que a ciutat jo crec que s'ha perdut. Per tant, sí que hi ha algunes diferències, no del tipus de feina, del tipus de malalties, que són les mateixes, perquè Catalunya no és tan gran i l'epidemiologia és similar, però sí del tracte i de la manera de fer, sí. El millor moment, bueno, no és una època en concret. Bueno, jo crec que el pitjor, el més difícil, és quan comences, quan arribes. Jo vaig arribar en un moment en què havien tingut un metge de capçalera també durant molts anys, el doctor Sant Martí, molt, molt apreciat, però llavors va passar una temporada, no recordo exactament de quant temps devia ser, que van estar canviant de metge i així, i per tant doncs, tenien el record bo d'un metge de capçalera de temps, que això jo crec que a la gent us li agrada i és normal, agafen confiança, i després el període aquest entre mitja de no tenir continuïtat. No? Fins i tot recordo, que ho diré al començament segurament de la xerrada, també doncs, una de les primeres visites que vaig fer, algú em va dir, tu vens aquí per 4 dies o què? Vaja. Doncs els començaments sempre són potser una mica més difícils. I el moment millor, jo no diria, no sé si hi ha hagut algun període millor o pitjor, però sí que els moments millors són el que jo en dic els petits o grans retorns que et fa la gent, el somriure quan acabes la consulta, el donar-te les gràcies, el tenir el sentiment de que almenys has acompanyat aquella persona. Fer gaires coses més els metges no fem, d'això de que curem i salvem vides no és veritat, però almenys si l'has acompanyat, la persona s'ha sentit acollida, o algunes vegades alguna persona que marxa i tu li fas així, no sé si t'he servit de gaire, i m'ha dit sí, m'has escoltat. Doncs aquests moments són els millors de tots, no? I després hi ha un altre moment dolent que ha sigut doncs, el període de l'epidèmia, però aquest ha sigut dolent per tothom. Però tampoc el vaig viure molt malament, vull dir, jo crec que vam saber mantenir-nos aquí a l'àrea bàsica Santa Eugènia doncs, propers a la gent, vull dir, amb els consultoris doncs, que la gent hi podia acudir amb certa facilitat si calia. I, bueno, doncs no va ser un moment dolent epidemiològicament, evidentment, per tot el país,
però jo tampoc en tinc un record tan, tan dolent. Potser al principi de tot, una mica de indefinició, el que passa davant d'aquest temps, el no conèixer... Però els metges de capçalera estem bastant acostumats a treballar en la indefinició, perquè nosaltres atenem a la gent quan les malalties comencen. I en aquell moment, després és molt fàcil a vegades diagnosticar, però al principi la incertesa, nosaltres estem acostumats a treballar amb la incertesa, i per tant, tampoc per nosaltres va ser una cosa tan, potser tan estranya com per algú altre. El metge de capçalera durant molts anys, el doctor Sant Martí, i va passar un temps que hi va haver diversos canvis en la gent. Quan em van dir de fer-ho, vaig pensar, bueno, de què parlaràs? I clar, dius, de què entenc jo? Pues, a més, m'ho van dir-me avui i l'endemà em trucaven per dir el títol. Dic, home, el títol, que quasi no hi ha temps. I pues, vaig pensar, bueno, pues, jo de què puc parlar? Pues, de poder parlar de coses que estiguin a l'entorn de la vida i de l'atenció sanitària i de la salut. I per tant se'm va acudir posar el títol aquest, de la Festa de la Vida, perquè estem en Festa Major i per tant pots lligar les dues coses. I el missatge principal serà bàsicament el dir que la vida no és una festa, jo diria, és un festival, és una cosa extraordinària el viure, i la vida en general, no només la vida dels humans, sinó la vida de tots els éssers vius. No? I repassaré una mica doncs, això, com ha nascut la vida, quin significat té per mi la salut i què vol dir doncs viure en salut, no? Que no vol dir tant el no tenir malalties, que això de vegades no ho triem, sinó viure també les coses amb solidaritat i amb joia, no? I que és una part de la definició del 3è Congrés de Metges i Biòlegs en Llengua Catalana a Perpinyà, que va definir la salut així, com és una manera de viure que és autònoma, solidària i joiosa, no? I la xerrada anirà al voltant d'això. Cada cop que ve la Festa Major, jo vull jugar en aquest joc. És absolutament apassionant. Com m'agrada el Vilatorta, el Vilatorta, pam a pam. És que és tan divertit que no em puc aguantar. I aquest any sabeu què passarà? Que resulta que el presento jo. Ja no sóc alcalde, no sóc alcalde. I per tant el pam a pam el presento jo. El pam a pam és el millor concurs de la Festa Major. Que divertit! Tots podeu jugar-hi amb el dit a disfrutar! El Vilatorta pam a pam és una idea que va sortir fa anys i del que es tracta és de fer un concurs per aprendre coses de Sant Julià de Vilatorta, coses de la història local, dels serveis públics que tenim al municipi, de les petites coses del dia a dia que també ens fan, d'alguna manera, tenir una identitat tant a Sant Julià de Vilatorta com a Vilallaons, perquè en el Vilatorta pam a pam també moltes vegades parlem de Vilallaons. I es tracta doncs que la gent conegui coses del seu poble que moltes potser no les sabien. Allà a les Hortes, no? Sí. No és una claveguera, és el torrent. Però bueno, en tot cas, investigueu una mica com pot ser que tenim un torrent que passa per un túnel, que també és una mica raro. Quants anys ha celebrat el patinatge? 5 anys, 10 anys, 15 anys o 25? Públic, què? Com ho veieu? Estem dubtant entre 10 i 15, però ens arriscarem. I què? Diem 10? Diem 10. Diuen 10. Jo crec que tothom deu haver votat ja. Doncs anem a veure la resposta correcta. Vamos. 10 anys, la resposta correcta, molt bé. L'església de Vilallaons de fora... Bueno, ja que en Carles ha demanat al públic, a veure també ens pot ajudar una mica. I tant. Pensem que és l'absis, però... Sí o no? Sí. Sí? No? Sí o no? L'absis, no? Hi ha un absis. Dugues. L'absis. Han dit l'absis, anem a veure. I els resposta pares... correcta. Molt bé, resposta correcta, efectivament. L'única novetat respecte a l'edició d'altres anys és que en ja no ser alcalde del poble, doncs aquest any, bueno, fem com un joc amb l'anterior presentador, que és el meu cunyat, venint a dir que aquest any el presento jo. Però, bueno, la gent és un concurs que potser la gràcia és que la gent ja sap a què venen, no? I la veritat és que les fases i les pistes es mantenen més o menys com els altres anys. És increïble, de veritat, eh? La següent.
El nou kebab hi ha jocs recreatius pel jovent. Sí, sí, sí. Verdader, verdader. Verdader, verdader. Sí, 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 sí. Verdadera, molt bé. El pressupost de l'Ajuntament de l'any 2023 és de menys de 2 milions d'euros. Fals, fals, ara de merda. Fals. Fals. La Font d'en Titus és de Sant Julià de Vilatorta. Sí, malgrat pes i calleteres és nostre. Molt bé, perfecte, efectivament. La següent, el terrat de Cal Anglada no és visitable. Això és fals, perquè és visitable. Molt bé, fantàstic, falsa. La següent, en Lluís de l'Espluga, en Lluís Malet no ha col·laborat mai amb la caminada. Fals. Falsa. Això ja veig que ho sap tot el poble, eh? Que sí que hi ha col·laborat. La següent, l'antena de telefonia mòbil de Puigsec és l'única instal·lada al municipi. Crec que sí, eh? Ràpid. Sí, sí, és verdader. Sí, sí, sí. Creiem que és l'única. És falsa. Hi ha la de la carrera. Ah. Hi ha la de la carrera. La següent, no us desanimeu, va, carrer Munt. Carrer Munt és com se'n deia del carrer de la Font. Això és fals. Fals. Falsa. Del carrer de la Mercè. Efectivament, falsa. Som un grup de gent que acabem dient que això, aquest any ho muntem així gran, no? I a més hi posem una aplicació de Kahoot per mòbils. I aquesta aplicació que a través del Kahoot doncs, tothom pot participar a través del seu mòbil, doncs és una bona idea. I per tant això any rere any es pot fer perquè és molt senzill de fer. L'any 1590 ens consta que ja existia la confraria del Roser a Sant Julià de Vilatorta. L'equip Vila diu les set fonts. Anem a veure. Això és el primer que ho diu. No. I efectivament, efectivament. El parc de les set fonts, el parc de l'Albereda, la baixada... Els plataners a l'entrada del poble. Tot un símbol de Sant Julià, que veiem la bandera allà del Parc del Triangle. Els plataners de l'entrada del poble... Volem allioli, allioli volem. Volem allioli, allioli volem. Volem allioli, allioli volem. I si no ens en donen, si no ens en donen, no callarem. Xafa els anys amb carinyo, grans d'or i continu, no pots parar de remenar. Si el morteig és calent, ha arribat el sol moment de lligar dioli amb tu. Tens un cos de caprici i uns llavis de bici, m'agrada remenar amb tu. Com que sóc un gordet i la cosa el té poder, el guanyador, el guanyador, el guanyador,
Carles Fuller. Jo crec que és com, és a dir, el sopar popular és la festa més grossa del poble, perquè et trobes amb gent que fa temps que no veus, gent del poble que viu al centre, a les afores, i a més, diguéssim, el concurs d'allioli és la prèvia. Ja no sé què més hi puc posar a l'allioli perquè sigui diferent al de sempre, per tant ja ho veuré. Si l'any que ve, durant aquest període d'aquí un any, trobo alguna cosa que em fa gràcia, ho tornaré a fer, ja ho veurem. Volem allioli, allioli volem. Ens vam presentar fa 3 anys, així també d'imprevist, aquí ho vam veure i vam dir, va, ens hi presentem, però clar, inexpertes total, amb 5 minuts de preparació i avui ja el seguim des de feia dies. Ahir és el típic que vam dir, va, mirem una miqueta com fer-ho, demanem als avis que ho saben tot, una mica a internet, a mirar una miqueta i mira, ens ha sortit prou bé. Despertat d'aquest somni i em costa de creure. Han passat 3 dies i tu ja no hi ets. Quin estiuet més idíl·lic. I ara no et puc veure, no pujaràs més fins que arribi l'hivern. No sé prou bé com tornaràs, si Barcelona t'haurà contaminat o no. Però jo t'espero com si res al mateix lloc de cada any. Perquè no puc pensar en res més, no et puc treure del cap. Baixàvem cada dia a la plaça a treure el nas. I ara veig que tu no hi ets, que potser ja has marxat. Que mai me'n trobo l'hora de tornar-les a trobar. I de fer el bailoteo, cada nit vens junts ballant el son del salseo. Ens agradava la festa. Aquest any hem optat per la Jocs Gegants amb fusta. Són jocs dedicats tant a petits com a grans, així ens poden jugar tota la família. Hi han coses que venen rodades, perquè degut a l'estat de sequera, cada any fèiem la Festa de l'Espuma i la Festa Holi, que fèiem allà al pavelló. Aquest any, degut a la sequera, una de les alternatives era fer jocs de fusta gegants, i hem cregut que era una bona optativa per tota la família i perquè la canalla pogués disfrutar de la Festa Major, que són jocs diferents. S'agradava la festa i també el marujeo. Ja no importa perquè vull que tornis, i si no aquí t'espero. Passar-me la vida amb tu per trobar-te el tretreo. Que cada vegada em diguis que ballem junts a teo. Abans del canyeo, parlem al parquineo. Ja no importa i si no aquí t'espero. Porto tanta estona, tota l'estona, que sento que perdo el temps i al final tot és una tonteria. Tota la vida li he donat voltes per res, perquè no puc pensar en res més, no et puc treure del cap. Baixàvem cada dia. T'han portat uns jocs de fusta que són molt familiars, poden jugar tant nens com adults, que hi ha les dames, hi ha tres en ratlla, hi ha el futbolí, hi ha molts jocs. Portem una 20ena de jocs i tots són molt interactius. Veient el son del salseo, oh, també el marujeo. Ja no importa perquè vull que tornis i t'espero. Menjant-se una síndria, sucosa que regalina, el meu cap que ja delira, voldria saber com... A Sant Julià tenim el privilegi de tenir el Parc de les Set Fonts, que és on hem ubicat els Jocs Gegants en Fusta, i ens ha fet una tarda magnífica, radiant, i hem estat molt a gust i molt bé i frescos en el Parc de les Set Fonts. I jo personalment crec que ha anat bé, gent, tant grans com petits, tota la família ha baixat aquí al Parc de les Set Fonts,
i estem contents de com ha anat i realment la valoració és positiva i esperem poder repetir anys vinents. I a veure que no m'importava l'amo cego, em de controlar amb el seu pas. I jo crec que la gent, el més important és que el poble respongui. I el que veig d'aquí a Sant Julià de Vilatorta és que respon molt, que això és superimportant per l'Ajuntament, que pugui organitzar esdeveniments, perquè al final poder organitzar coses i que la gent no respongui és una mica més complicat. Pensant tu per escriure un llibre, ben em posaria la Bíblia, la més capritxosa de Barcelona, xulejant tota la tona, amb el sol del rosa, molt venenosa, t'ho juro la rosa i per rosa. Em torno loco cada cop que la veig, la gola seca, si t'aprop ja tinc set, si t'ha mullada ja farem ballem, just la vaig a estar ben pagat. L'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta t'ha ofert aquest programa.